Molt bé, ajustes la posició de cames. Anem a canviar de gest, anem a entrellaçar els dits de les mans i els dits índex junts, polze també junts, els dits índex apunten cap avall i els dits polze apunten cap amunt. Pressionant amb les cames, amb els isquions, li dones to a la teva esquena, a la teva columna i connectes amb aquesta actitud d'asseguda, Siddhasana. Afluixant els llavis, com sempre, la boca, les mandíbules, tancant els ulls i observant-te. Ara en aquesta actitud asseguda. Captar l'actitud, te'n vas com sempre a l'Ujjayi. Respiració i so. I ara et disposes a passejar respiració i so, Ujjayi, per un trajecte imaginari que va des de les dorsals al centre del pit a l'inhalar i a l'exhalar des del centre del pit a les dorsals a l'exhalar. I passeges atenció i Ujjayi per aquest tram imaginari, passatge psíquic, que va des de l'àrea dorsal a l'inhalar fins al centre del pit i del centre del pit a l'exhalar a l'àrea dorsal. Estimulant tota aquesta àrea que està relacionada amb l'element aire, aquí en els pulmons. L'element aire està relacionat amb la pell, per tant amb el tacte, i està relacionat amb les mans i la seva capacitat des de crear fins a estimar, l'amor. L'amor per tu, pel que fas, etc, etc. Tres respiracions més, des de l'àrea dorsal al centre del pit a l'inhalar, del centre del pit a l'àrea dorsal a l'exhalar. Molt bé. I ara et situes aquí a l'àrea dorsal i tota aquesta àrea fins al centre del pit. Com t'he dit, aquesta àrea està relacionada amb l'element aire, la pell, per tant el tacte, les mans i la seva capacitat, la seva sensibilitat, la seva capacitat de crear, i també és amb aquest sentiment que tenim els humans, amb aquesta emoció, amb aquesta tessitura que en diem amor. Aquesta àrea és un centre regulador, o sigui, quan tu estimes allò que t'estimes a tu i estimes allò que està en coherència amb el que sents, doncs tot el més es regula. Quan tu despertes aquesta capacitat d'estimar-te i estimar els demés i tot el que fas, doncs el més es regula. Per tant, té una potència, una gran potència. I ara anem a fer el següent. Anem a fer un passatge psíquic que tindrà dos direccions. És com aquest gest que hem fet ara, una cap avall, una cap amunt. De manera que a l'inhalar, partint de l'àrea dorsal, una corrent d'aire, una d'energia, diguéssim, Ujjayi, anirà fins al centre del cap i l'altra anirà fins a la base de la columna. I a l'exhalar, les dues corrents tornaran des del centre del cap a la zona dorsal i des de la base de la columna a la zona dorsal. I tornes aquesta experiència. A l'inhalar, com dues corrents, una en sentit ascendent fins al centre del cap i una en sentit descendent fins a la base de la columna.
passejant atenció i ujjayi, i a l'exhalar tornes al centre, a la zona dorsal. Imaginant que aquesta energia, aquest potencial d'amor, aquesta energia l'escampes pels altres centres, des de la zona dorsal al centre del cap i des de la zona dorsal a la base de la columna. I ara, a més de fer aquest passatge psíquic des de la zona dorsal en dues direccions, una al centre del cap i l'altra a la base de la columna, incorpores la vibració. La vibració que correspon és una vibració, un mantra que està associat a aquesta capacitat, a aquest potencial d'estimar que tens. I de manera que a la vegada que a l'inhalar te'n vas en dues direccions oposades, una fins al cap i l'altra fins a la base de la columna, mentalment pronuncies la vibració YAM, i aquesta força, aquesta vibració també s'escampa, una en sentit ascendent i l'altra en sentit descendent. I quan tornes, la M, que ja va acabant el so, torna a la zona dorsal. I vas fent d'aquesta manera, YAM. O sigui, a la vegada que estàs al passatge psíquic en doble direcció, estàs en el mantra, que vibra des de la zona dorsal en les dues direccions. I quan exhales, torna la M, quasi coincideix amb l'exhalació, fins a la zona dorsal. Tres vegades més en tots aquests elements. Molt bé, et situes a l'àrea frontal, entre les dues celles, observes aquesta àrea que està buida. I projectes sobre aquesta àrea, com a objecte de concentració, la vibració mentalment del mantra YAM, YM, i el pulses aquí, mentalment, a l'àrea frontal. YAM, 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 i observes aquesta vibració aquí a l'àrea frontal. YAM, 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 mentalment. Deixes de pulsar aquesta vibració, deixes la pantalla frontal buida de nou. I ara projectes la idea sobre aquesta pantalla frontal i l'observes, jo sóc amor, jo sóc felicitat. I l'observes, jo sóc amor, jo sóc felicitat. I l'observes, sense esperar res, només observar. Jo sóc amor, jo sóc felicitat. Retires aquesta idea, jo sóc amor, jo sóc felicitat, deixes la pantalla buida de nou, l'observes buida.
Surts de la pantalla frontal, connectes amb l'Ujjayi. Connectes amb aquesta actitud asseguda. Et dones gràcies per haver-te dedicat a aquesta sessió de ioga. Agraeixes als altres que t'hagin acompanyat. I ara per tancar, després la posició de les mans, centre del pit, inhales i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat, bon cap de setmana. Namaste.